Bé, doncs una vegada més ja hi tornem a ser i bé, ja en van 11. Estem aquí celebrant la 11a trobada de puntaires de la Vila de Bagà i aquest any, doncs, tal com vam decidir l'any passat, l'hem tornat a fer aquí al Casal de la Vila, ja que des de l'associació creiem que queda molt més integrat al poble i el poble es llueix molt més. Aquest any hi ha hagut una gran afluència de puntaires i estem molt contents perquè bé, veiem que la cosa funciona i cada any va creixent. Llavors, bé, podeu observar que hi ha puntaires vingudes d'arreu, la majoria molt companyes, que ens trobem en moltes trobades i bé, des d'aquí agrair-los la seva assistència, que cada any ens acompanyen, cada any en tenim de noves i això ens fa molt felices. I bé, també des de l'associació agrair les moltes persones d'aquí del poble que ens ajuden, que també això s'agraeix molt. I llavors també agrair a l'Ajuntament tot el recolzament que ens dona per poder fer aquesta trobada, ja que si no ens recolzessin això seria impossible. Llavors, bé, esperem que l'any que ve puguem tornar-la a fer i bé, que el temps se'ns aguanti com avui, que al final, després de tindre una setmana amb molta por perquè la previsió era de pluja, al final el dia se'ns ha aguantat i això fa que sigui tot molt més lluït. Jo des d'aquí, com sempre, agrair a totes les persones que fan que tot això sigui possible, que això sigui possible. Moltes gràcies.